Fa poques setmanes, la taula del tercer sector va publicar un estudi sobre la transformació digital de les entitats. En aquest estudi, una de les xifres més impactants era que només un 28% de les entitats manifestaven tenir un nivell avançat de digitalització. Però, per contra, més del 70% afirmaven que estaven perdent oportunitats o podien perdre oportunitats per no utilitzar les eines digitals i que la seva qualitat quedava condicionada per la utilització d'aquestes eines. Certament, la tecnologia i la digitalització ens pot ajudar molt a les finalitats que tenen les nostres entitats. D'una banda, perquè ens permeten reduir l'escletxa digital, és a dir, aproximar a tots els col·lectius en situació de vulnerabilitat totes aquestes eines per poder-los incorporar a la societat. També la digitalització ens permet gestionar amb més eficiència les nostres entitats per oferir millors possibilitats a les persones. I també, com no, ajuden a la innovació en els nostres serveis per complir la nostra finalitat. També, pel que fa referència a la comunicació, les eines ens ajuden tant a la comunicació interna amb els socis, amb els treballadors, amb els voluntaris, com també ens possibiliten la captació de fons i arribar a altres persones o organitzacions per defensar els nostres drets i per defensar el que nosaltres proposem. Així, les eines digitals, com veieu, són absolutament imprescindibles per tota l'activitat que estem promovent des de les nostres entitats. En aquest sentit, la Fundació Pere Tarrés, conjuntament amb el SOC, ha dissenyat una formació d'alt nivell per ajudar les persones de les nostres entitats a afrontar aquest repte de la digitalització. És un curs de 200, una mica més de 200 hores sobre la millora de l'acció social en entorns digitals. Té aquest reconeixement del SOC i del CEPE i és gratuït per a les persones del nostre sector.